Finalitzar pregunta Bernat. Els demano que siguin molt concisos. Sí, molt breument, senyor Nadón. Bona tarda. Avui hem sabut, perquè ens ho ha explicat la senyora Alicia Sánchez Camacho, i deduïm que potser no és una pràctica poc habitual, que aquesta líder va demanar una sobreprotecció d'un cos policial, en aquest cas la Policia Nacional, perquè en segons quins aspectes de la seva vida no se sentia suficientment protegida. Quan es dona aquest cas, perquè dedueixo que la senyora Sánchez Camacho potser no ha estat la primera política que ho fa, la reacció habitual no seria que els policies ho comuniquessin als Mossos, perquè segons també ens ha explicat o se'ns ha dit, hi ha hagut situacions prou incòmodes en la qual diversos protectors s'han trobat o diversos protectors s'han trobat i no sabien que estaven protegint a la mateixa persona. No sé si això és possible o factible o si és habitual. En qualsevol cas, a mi em sembla bastant incompetent per part de la policia, en aquest cas, com podria ser l'inrevés. No faig cap valoració política, no informar els Mossos. I en segon lloc, aquests dies estem llegint i descobrint molts, dissortadament, històries de connivència informativa entre el món dels detectius i el món dels policies. M'agradaria saber si a vostè li consta que hi ha trasbassament d'informació entre els Mossos i els detectius privats a Catalunya i si això li sembla un problema que transcendeix la mera activitat policial i afecta la seguretat dels ciutadans. Perdó. Miri, en referència a aquesta sobreprotecció que vostè feia esment per part de la senyora Alicia Sánchez Camacho, jo crec, fins on nosaltres sabem, que en cap cas per part de la policia de la Generalitat s'ha denegat cap tipus de protecció a la senyora Sánchez Camacho. Miri, és un tema de sentit comú, que a vegades no són més comú de los sentidos, i si evidentment estan operant en el mateix territori, en el mateix moment, dos cossos policials, home, responsabilitat dels responsables de cada cos seria coordinar-se operativament. Si dins d'això hi ha derivades polítiques que a mi se m'escapen i que evidentment no em pertoca a mi comentar ni posicionar-nos, doncs no és el nostre problema, però, insisteixo, hi ha coses que són de sentit comú i que cauen pel seu propi pes. Els Mossos, insisteixo, l'àrea d'escoltes ha treballat sempre amb estricta professionalitat i discreció amb la senyora Sánchez Camacho i fem una remissió a la història recent on mai, segons a mi em consta, havia tingut absolutament cap queixa de la professionalitat dels Mossos que feien aquest servei. I en referència al tema de la connivència... Sí, però no es queixa, perdoni, però demana una sobreprotecció. És a dir, no es queixa del treballador a treballador pels quals diu que ha mostrat un immens carinyo. Pràcticament s'ha dedicat a abraçar-los avui. Però si tu demanes una sobreprotecció, entenc que entens que no estàs rebent prou protecció. No cal ser Sherlock Holmes, per dir-ho així. És a dir, és una manera de no criticar directament, però dir, escolti, a mi agraeixo molt la protecció que em donen, però necessito més. Sí, clar, però m'està demanant vostè per un tema amb el qual segurament jo no tinc els detalls concrets. Vull dir, jo no sé si es va produir aquesta petició concreta, amb els termes que vostè m'està dient, a l'estructura de comandaments del cos de Mossos d'Esquadra, jo no sé si es va fer directament. Llavors, a partir d'aquí... Només un incís, si hi havia Policia Nacional és perquè la senyora Sánchez Camacho la va demanar. Va trucar, no sé si a un comissari, al Ministeri de l'Interior, a qui fos, però els senyors policies, algú els havia trucat allà. Llavors m'estranya que aquesta policia no hagués contactat amb els Mossos d'Esquadra. Sí, evidentment, però els detalls operatius de com ha anat això, evidentment nosaltres els desconeixem. La connivència. Anem per feina. Evidentment aquesta connivència no pot existir. Però existeix? Miri, jo el que li puc dir és que existeix un tipus penal que es diu revelació de secretos. Això és el que existeix, el Codi Penal i les nostres obligacions com a policies. Insisteixo, en principi la policia està amb l'obligació d'actuar sempre dels estrictes límits de la legalitat. Això és el que existeix. Un límit legal concret que no es pot traspassar per qualsevol membre d'un cos policial, sigui autonòmic, en el nostre cas, o sigui estatal. Doncs senyor Valentín Nadón, portaveu del Sindicat Autònom de Policia SAP-UGT, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui en el Parell Llogar i Cadires. Gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres continuem ara amb el debat. Merci.